Benvinguts! Avui explorarem els drets i llibertats fonamentals en el marc de la Constitució de 1978. Analitzarem la seva teoria, les garanties que els protegeixen i com s'articulen en el nostre ordenament jurídic. Els drets tenen una doble naturalesa, són facultats de l'individu i, alhora, elements essencials de l'ordre públic. Mentre que la dimensió subjectiva reconeix facultats a la persona, l'objectiva limita l'actuació dels poders públics. Històricament, els drets han evolucionat en 3 generacions, des dels drets civils i polítics fins als socials i culturals. Amb el constitucionalisme de postguerra, les declaracions de drets es transformen en normes jurídiques realment vinculants. L'estructura del títol primer de la Constitució es pot visualitzar com un edifici complex amb diferents seccions i nivells. Al pòrtic trobem l'article 10, que situa la dignitat humana com la base de tot el sistema de drets. No tots els drets tenen el mateix nivell de protecció. Existeix una jerarquia clara, màxima, mitjana i mínima. El nivell màxim inclou els drets fonamentals que gaudeixen de la protecció més intensa, com el recurs d'empara. Pel que fa a la titularitat, la Constitució distingeix entre drets immodulables, com la vida, i drets modulables segons la llei. Tot dret té un contingut essencial que el legislador no pot traspassar, per no desnaturalitzar-ne la seva pròpia essència. Quan els drets entren en conflicte, apliquem el test de proporcionalitat i la ponderació cas per cas. Es tracta d'un judici de ponderació on es valora la veracitat, l'interès general i la dignitat personal en cada situació. L'escut legislatiu dels nostres drets es basa en la rigidesa constitucional i la reserva de llei orgànica. Això garanteix que només el Parlament pugui regular el desenvolupament dels drets fonamentals. La defensa als tribunals es realitza mitjançant els procediments preferents i el recurs d'empara davant el Constitucional. El recurs d'empara és l'última línia de defensa quan s'han esgotat totes les vies judicials ordinàries. També comptem amb garanties institucionals com el defensor del poble i el Ministeri Fiscal per vigilar la legalitat. En situacions d'emergència, certs drets poden ser limitats o suspesos mitjançant els estats d'alarma, excepció o setge. Finalment, vivim en un sistema multinivell on la protecció arriba també des d'instàncies internacionals com la Unió Europea. Alguns drets claus sovint en litigi són la igualtat, la tutela judicial efectiva, per descomptat, el dret a la vida. Aquests drets no són estàtics, evolucionen constantment amb els nous reptes i valors de la nostra societat. En conclusió, el nostre sistema es fonamenta en la protecció de la dignitat humana davant qualsevol forma de poder. Gràcies per la vostra atenció.